Sí, un punt més, no? Però no estem contents, però jo crec que avui l'Olímpic ha fet mèrits més que suficient per a guanyar el partit. Jo crec que fins al gol d'ells, que pràcticament no havien arribat ni una volta ni la primera ni la segona part, totes les ocasions han sigut de l'Olímpic, però bueno, el futbol està en contra ara de l'Olímpic. Esa és la realitat, no? Perquè si no, no m'explique com no guanyem avui així 2-3-0, jo crec que hem fet mèrits més que suficient per a guanyar el partit. En el 0-0, en la primera part i en la segona part, i en l'últim minut ja l'ha vist, l'equip volia i vol guanyar, però ara tenim la dinàmica negativa i no és res bé. I bueno, pues intentarem continuar lluitant i treballar per a intentar que ens escapin les coses. També hem vist un possible penal que no s'ha evitat. Sí, però és com el que t'estava dient, quan tot va en contra, pues al final tot és en contra, no? Jo crec que, torno a repetir, l'acció esa, les opcions de gol que hem tingut, la primera o la segona part, jo crec que hem sigut infinitament superiors en quatre ocasions. Sí que de veres que nosaltres li hem donat el valor a ells perquè pensàvem que a la contra podien fer-li mal. Així no ha corregut i així no és el que ha passat entre el partit. El que passa és que, torno a repetir, és molt difícil explicar això, no? Però així com la primera volta ho exigia tot bé, pues ara, per moltes ocasions que fem, tot el que fem perquè l'equip, jo crec que avui ho ha donat tot en el camp per a guanyar el partit, ho ha donat tot i més no puguem, i que no guanyem este partit és increïble. Bueno, ara suposo que ja pensar en l'escola, que arribarà a casa el proper diumenge. Per supost, això ja és partit d'història, ja és història, però la veritat és, bueno, estem contents per el treball, perquè l'equip ha fet mèrit per a guanyar, però per altra part descontents, no? Perquè no guanyem i al final pues, els equips de darrere pues, se tiren damunt i al final hi ha que guanyar. I no... Gràcies, Toni. Sí, però a nosaltres ha sigut una llàstima, perquè bueno, sabíem que estem davant d'un gran equip, que ho ha demostrat, evidentment, i dic una llàstima perquè han fet lo difícil, que és avançar-se, i bueno, quan pareixia que ho teníem tot a favor, pues, ha vingut i se vol al final pràcticament del partit. I bueno, me quede evidentment lo positiu del meu equip, que crec que la segona part sobretot, pues, si no ha estat molt superior, sí que ha demostrat que pot competir davant de grans equips, pese segurament a la dificultat de l'experiència, de l'edat, i bueno, repetir que estic en ese sentit molt content en l'equip. Per una altra banda, suposo que en aquesta segona part el vent no us ha afavorit molt. Sí, però el vent és pas dos, la primera part el tenim a favor, la segona part en contra, el vent no és una excusa ni per un ni per altres. I torno a repetir, una primera part que han tingut la posició de valor nosaltres, però sense pràcticament fer ocasions, sense profunditat, l'Olímpic ha defès molt bé, inclús ha tingut a valor parat una ocasió molt clara, i la segona part sí que crec que nosaltres hem sigut una miqueta més superiors, que s'ha tingut l'aire en contra, i bueno, una llàstima, però bueno, sabem que l'Olímpic és un gran equip i que va estar allà a la final de Lliga, segur. El primer canvi l'has tingut que fer un poc forçós, amb Quintanilla lesionat, o té alguna cosa important? Imagina que un trencament muscular, esperem que siga el mínim i que ho entendré, perquè és una posició en la que tenim una carència ja pràcticament durant tot l'any.